Portem des de les 8 del matí, acabarem a les 7 de la tarda i la veritat és que és molt il·lusionant per tots, nens, nenes. Érem molt conscients i llavors algun dia, ui, a mi el cor m'anava molt ràpid, no? Perquè, bueno, els fa il·lusió, diuen, com famosos, gravarem un CD com famosos. Bueno, hem vingut a gravar aquest CD perquè per Nadal es vendrà i tots els diners que es treguin doncs es donaran a Sam Sam. Aquest any, doncs, després de 3 edicions, gravem el nostre quart CD. Són de temes de Nadales, canten des de P3, P4, tots els cursos de l'escola, després també canten les famílies, tot el personal de l'escola canta una altra cançó i un grup d'alumnis també canta una cançó. Tot això podem fer-ho gràcies a que tenim dues persones que ens ajuden bastant desinteressadament, que són el Luis Robisco, que és el compositor, després el Tomàs, que també farà tot el muntatge. En volem agrair també a SoJC, que és el grup que també col·labora a nivell de so, i sobretot a tots els mestres, professors, professores que han estat darrere aquests dies preparant cançons de Nadal. Nosaltres tenim un compromís amb una escola amb la que fa molts anys que estem agermanats, que és l'escola Sam Sam de la ciutat de Dakar, a Senegal. El vincle de l'escola Pia amb l'escola del Sam Sam jo crec que ve des de fa moltíssims anys. Jo des que era alumne de primer, segon d'ESO, ja vaig conèixer aquest projecte, vaig conèixer aquella escola i des d'aleshores vaig voler-hi anar. I vam agafar amb les amigues i vam anar i vam conèixer tot allò que ens havien explicat a l'escola, que una escola ha de ser una escola on es pugui jugar al pati, on es pugui entrar a les aules sense haver de passar per sobre de pedres perquè estan inundades. Llavors jo crec que tota iniciativa és bona per ajudar a solucionar aquests problemes que tenen. Intentem ajudar en els seus projectes educatius fent unes aportacions econòmiques i també sensibilitzant sobre tot el tema de la solidaritat. Sí, penso que és com preciós, perquè poques oportunitats hi ha de gravar un CD i més que sigui per una causa social. Apropa a l'alumnat d'aquí de Caldes a Senegal, fan que coneguin, que s'interessin i d'altra banda també em sembla genial que vulguin ajudar econòmicament a una escola on viuen una situació totalment diferent a la nostra. Crec que a nivell educatiu és superinteressant fer entendre a la gent que entre tots ens necessitem. És fantàstic per sentir que han fet dona. Això és una cosa que amb el temps i jo acabaran practicant també. Només hem fet 4 vegades a la nostra història però que sempre recordem com un dia molt especial.